I la pregunta que hem consensuat és una pregunta, una sola pregunta, amb dos apartats. Vol que Catalunya esdevingui un estat? Vol que aquest estat sigui independent? Quiero decirles con toda claridad que esa consulta no se va a celebrar. Es inconstitucional y no se va a celebrar. Esa iniciativa choca frontalmente con el fundamento mismo de la Constitución, valorada molt positivament. Pel que fa als resultats, una immensa majoria s'han decantat per la doble opció del sí-sí. L'opció independentista va obtenir més d'1.800.000 vots, el que representa més del 80%. La candidatura amb el nom Junts pel Sí s'ha presentat en un acte amb protagonisme per als 5 noms que encapçalaran la llista per Barcelona. Junts pel Sí ha obtingut 62 diputats. La CUP, després de 3 mesos de negociacions, ha decidit que no donarà suport a la investidura del candidat de Junts per Sí, Artur Mas. El que necessita el país és un govern de concentració, el que necessita el país és una figura de consens que ho presideixi. Fer un pas al costat i, per tant, de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí des de les passades eleccions del 27 de setembre, de no presentar-me com a candidat de Junts pel Sí a la reelecció a la presidència de la Generalitat. El ple per investir Carles Puigdemont es farà demà a les 5 de la tarda. Puigdemont, que dona les gràcies a Mas per liderar el procés. Amb fidelitat a la voluntat del poble de Catalunya representat pel Parlament. Sí, prometo. Un referèndum que se celebrarà el diumenge, dia 1 d'octubre d'enguany. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Un cop acabat el debat, cridem a votació. Veiem també com des de les grades s'ensenyen les banderes de Catalunya i d'Espanya. Són els membres del Partit Popular que marxen. Senyora Martínez, senyora Martínez, la proposició de llei de referèndum d'autodeterminació ha quedat aprovada per 72 vots a favor, cap en contra i 11 abstencions. La jutge que porta la causa contra el referèndum ha ordenat a la Generalitat el tancament de 29 aplicacions de mòbil que entén que podrien servir per recollir dades dels centres de votació i també amb la finalitat d'altres usos per fer possible el referèndum. L'amenaça que ha fet l'Agència Espanyola de Protecció de Dades de posar multes d'entre 40.000 i 300.000 euros als ciutadans que estiguin designats per formar part d'una mesa. L'enviament de més reforços de policia i guàrdia civil. El govern espanyol ha anunciat que pren el control de les nòmines i els pagaments essencials de la Generalitat. I aquest matí agents de la Guàrdia Civil han entrat al Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació per bloquejar el sistema informàtic relacionat amb l'1 d'octubre. La comunitat educativa no vol sentir a parlar de precintes a les escoles. Han presentat un web on es pot apuntar tothom qui ho vulgui per ajudar a fer activitats a les escoles i que així quedin obertes durant tot el cap de setmana. El web s'ha obert aquest migdia i en poques hores ja té més de 16.000 inscrits. Més de 160 col·legis electorals dels 1.300 on s'han presentat fins ara els Mossos estan ocupats per mestres, pares, alumnes i veïns, segons la delegació del govern. Aquesta és l'urna del referèndum de diumenge. El govern diu que ho té tot a punt. No puede haber un referéndum que nadie va a convocar. No habrá ningún referéndum en Cataluña. Ese referéndum no se va a celebrar. No habrá ningún referéndum. El referéndum no se va a celebrar. Que nadie tire su voto a la basura. ¿Sabéis, no? ¿Habéis visto las urnas? Hoy no ha habido un referéndum de autodeterminación en Cataluña.
una democracia madura y avanzada, amable y tolerante. Un auténtico fraude, una auténtica manipulación, igual que la de los 800 heridos. Todo una gran farsa, todo una gran mentira. Gran expectació al carrer per la intervenció de Carles Puigdemont. Som aquí perquè el dia diumenge 1 d'octubre Catalunya va celebrar el referèndum d'autodeterminació i ho va fer en unes condicions més que difícils, extremes. Senyores i senyors, amb els resultats del referèndum de l'1 d'octubre passat, Catalunya s'ha guanyat el dret a ser un estat independent. Arribats en aquest moment històric, i com a president de la Generalitat, assumeixo en presentar-los els resultats del referèndum davant de tots vostès i davant dels nostres conciutadans el mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. I amb la mateixa solemnitat, el govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència Después de haber llegado tan lejos y embarcado a Cataluña en el mayor nivel de tensión de su historia, el presidente Puigdemont hoy ha asumido a su comunidad autónoma el mayor nivel de incertidumbre. El Consejo de Ministros ha acordado esta mañana requerir formalmente al Gobierno de la Generalitat para que confirme si ha declarado la independencia de Catalunya. Carles Puigdemont no aclareix si va declarar la independència i es fixa el termini de 2 mesos per dialogar. Reclama a Rajoy una reunió i que aturi la repressió contra el govern i la ciutadania de Catalunya. Manifest per la llibertat de Jordi Cuixart y Jordi Sánchez. ¿Cómo justifica el gobierno que se pueda llegar a intervenir medios públicos como Cataluña Radio y TV3? ¿Quién ha dicho eso? ¿Quién ha dicho que el gobierno vaya a intervenir medios La públicos? portavoz del Grupo Socialista ha insinuado que se podían llegar a intervenir. Usted entonces no lo confirma. No, yo ni confirmo ni dejo de confirmar. Yo tengo la casi completa seguridad de que no va a ser necesaria su intervención, pero nosotros tenemos la obligación, y ellas tienen la obligación, lo saben, de estar preparadas los hombres y mujeres que integran las Fuerzas Armadas para defender a su país. Saben que he estat disposat a convocar aquestes eleccions sempre i quan es donessin unes garanties que permetessin la seva celebració en absoluta normalitat. No hi ha cap d'aquestes garanties que justifiquin avui la convocatòria d'eleccions al Parlament. La resolució de la declaració dels i les representants del Parlament queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. Cese del presidente de la Generalitat de Cataluña. Cese del vicepresidente de la Generalitat de Cataluña y del resto de consellers del Gobierno autonómico. Que hoy he disuelto el Parlamento de Cataluña y que el próximo 21 de diciembre se celebrarán elecciones autonómicas en esa comunidad autónoma. Secretaris i subsecretaris dels ministeris s'han reunit avui mateix per estudiar com s'haurien d'assumir les competències de la Generalitat sota la coordinació de la vicepresidenta Sáenz de Santamaría. Un dels cessaments ha estat el del major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, que ha acatat la decisió i ha estat substituït pel seu número 2, Ferran López. Oriol Junqueras adverteix que s'hauran de prendre decisions que no sempre seran fàcils d'entendre i demana unir esforços amb una estratègia compartida. Ciutadans de Catalunya, venen hores en què a tots ens pertocarà de mantenir el pols d'aquest país, del nostre país. Siguem-ne conscients i sobretot, siguem-ne dignes. Visca Catalunya!
For what is a man? What has he got if not himself?